La brigada d'obres de Peníscola ha iniciat les labors de poda de canyes a l'ullal de l'Estany, després d'haver-se iniciat el desbrossament de les mateixes en trams anteriors que descobreixen per la Marjal durant el mes d'agost. Ara és el torn de les que troben ubicades en el llac situat en el nucli suburbà Peníscola. Estos treballs se poden portar a cap durant els mesos en què permetix la llei, donat exempt el període de març al juliol en la que la legislació en matèria mediambiental no ho fa possible, explica la regidora de l'àrea a l'Ajuntament de la Ciutat de la Mar, Lupe Roig, que ha supervisat l'arrencament de l'actuació junt al responsable de la brigada municipal. A causa de la proliferació de nius d'aus a la primavera, la poda final se porta a cap en l'últim trimestre de l'any, com s'està fent a hores d'ara en esta neteja del llac de l'Ullall de l'Estany a Peníscola.